Volem presentar-los el avantprojecte de llei que a través de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori eh, ha passat avui per el Consell i s'ha donat la conformitat a l'avantprojecte de la llei del taxi. Eh? Eh, L'objectiu d'aquesta llei és la regulació íntegra, com, integral, completa i ordenada dels serveis de transport de viatgers en taxi, tant urbà com interurbà, i aquesta llei respon a una reivindicació històrica del sector amb el qual el govern valencià, òbviament, té un compromís. L'esperit fonamental de la llei és la professionalització del sector, on sigui el titular de l'autorització el que explote el servei per tal de millorar-ne la qualitat i garantir a aquestes persones professionals un marc jurídic que permeta exercir la seva activitat en condicions d'homogeneïtat, modernitat i seguretat. Des de l'inici de la legislatura vam considerar el sector del taxi com un sector que tenia característiques pròpies i que tenia que comptar en una regulació específica. Fins ara estava regulat dins del marc de la llei de mobilitat i, per tant, li hem donat entitat pròpia i singular a través d'aquesta llei. Hem estat eh, treballant durant aquest temps el text que ha estat eh, portat i debatit en el Consell del Taxi per aconseguir el major consens possible per abordar aquesta pues, legislació concreta per al sector, tal com hem indicat reclamàvem les diferents associacions. No obstant això, mentre redactàvem aquest text, no hem estat aliens a certes demandes i reivindicacions del sector, un sector que portava molts anys reclamant una posició més activa per part de l'administració que havia estat desatesa per part dels governs anteriors. Hem passat d'aquesta inacció a l'acció perquè volem un millor sector del taxi que ofereixi un millor servei als usuaris. El Consell ha aprovat un conveni tipus amb els ajuntaments de la Comunitat Valenciana per a la prestació de l'assistència sanitària ambulatòria. Es tracta d'un conveni de cooperació entre la conselleria i els distints ajuntaments de la nostra comunitat per al manteniment dels centres d'atenció primària, consultoris auxiliars de cada municipi. Que en aquest conveni, el Consell augmenta la inversió als municipis en més d'un 36%. Eh, la qual cosa evidència, en primer lloc, que l'atenció sanitària és una prioritat d'aquest govern, però també el dotar als municipis dels recursos suficients per a poder fer-se càrrec de les obligacions que tenen. En total estem parlant de 403 ajuntaments i 549 consultoris d'atenció primària que es beneficien d'aquest conveni i de la pujada substancial que aquest govern ha plantejat en aquest conveni. El Consell ha autoritzat la concessió d'una subvenció en favor de la comunitat de regants i usuaris Sant Pere Apòstol de Godelleta per a la racionalització de l'ús de l'aigua de rec. Aquesta subvenció s'atorga en el marc de les ajudes de la modernització de regadius, ajudes que no es convocaven des de l'any 2011 i que este Consell ha reprès i convocat de nou el desembre passat amb una previsió de 9,3 milions d'euros fins a 2020. Saben vostès que estem menjant-nos entre el nivell taronja i el nivell eh, groc perquè s'esperen pluges importants este cada setmana i, per tant, el que volem és traslladar una sèrie de recomanacions. La primera és que estiguem atents als informatius, als mitjans de comunicació i als informatius, eh, que se sintonitzi les distintes maneres que se té d'accedir a les notícies, ja sigui per internet, per la ràdio, per televisió, que se retiren els vehicles de les zones que puguen ser inundables, que s'eviten barrancs i canyades i cides si d'aigua. Eh? En la mesura de lo possible, si la, si la pluja és forta, pues convé no desplaçar-se. Si uno de un està dintre d'un cotxe, convé quedar-se dins. Eh? Fora dels barrancs. Eh? No allunyats dels barrancs, eh, evitar permaneixer a l'alt de colines, no refugiar-se baix dels arbres, eh, no usar la bicicleta, a so país que siga de sentir comú, no? I, en fi, i si estàs en casa, pues, també tancar les finestres i, i si n'hi ha tormenta elèctrica, desconnectar els aparells que puguen tindre una antena.